Si fate schieno sul mappa est. Vabbè dai. No, però Starfield è buffo. Troppo. Io che sei, Spot? Io che. Aiutami a parlare, io che sei. Keep it on, right? Sti casino, monnea! No, tu che non sei scoperto che ti ha giocato, non devi essere io. Per gli uccidi, lo con gli uccidi della macchina, lo so. Nooo! E tu vuoi dire, io tu vuoi dire, io Pronto, lascio contare come che mi ha pillato un te che matare. Io trovo che il fa danno, si il fa danno, io magari la salvate in questo caso. Io sa che faria, in plan. No! Corre! Il titan non pega, io, no! Io faria, Luis, che... Moldones, un minut per amagar-vos, vale? I després, dos... Nosaltres el donem a tu, dos minuts o tres, i nosaltres tenim que estar quietets al puesto. I a partir d'ahí ja mos podem merejar. I tens aixòs dos o tres minuts, tu, per buscar-vos. Saps el que vull dir-te? Jo faria això. Correcte. Correcte, jo faria això. Doncs comencem si vols. Pot a base, o bueno... No, vosaltres ho fem ja, no passa res. No, a 3.000. Sí, sí, jo estic amant. Però jo encara estic mort. Ah, bueno, però espera't un poc, però espera, sí, sí. Jo ja estic quietet. Espereu-se, que jo vull pensar un poquet. No sé què fer. No sé què fer. Que guapo, loco. Ahí voy. No sé què fer. Jo... Als fons del mercat. Mira jo, ja estaria mal. És que ja t'ho va dir, no t'ho ha vist, tu puta. Sí, che. Queda que te, Sergi, no fas estrap. Queda que te. Loco, cosa... Tens guarda, algo, dime la veritat. Loco, no pot ser, loco, és que tens un dol, loco, és que jo ho faig a la cosa. Però molt de rato tinc que estar així. Hasta el 5. Hasta el 5. Han quedat. I jo ara m'espere, no? Jo ja estaria mort. On torna a amagar. O m'espera fins al 5 i ja puc anar a atacar el titan. No sé si m'expliqui. Vale. Però estaria bé més gent. Vale, vale. Pues una cosa, jo vaig a seguir-me, però jo no dic res, eh? Seguir jo, per no avorrir-me. Jo trobo que estaria... Està que té... Estaria bé més gent. Però no fa falta ser de l'equip, o saps, podem jugar hasta 10 o així, no? Si digueres. Vull dir, uno pilla i n'hi ha 4. Tens 30 segons, A mi 30 segons de sobra per tot. 20 segons? 20 segons. Que bé ho ha jugat el Sergi, loco. Que bé ho ha jugat el Sergi. Però ara puc anar a la base seua, no? Vaig a base ja. Tens 9 segons, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Tiempo! Ja pot anar, però sense tirar ulti, eh? Fins merda.
Jo em quedo al puesto, ja. No m'anem a dormir. Dua. Vaig a dir una cosa, ja ho veus. L'has tingut, primo, a 2 metres. A 2 metres. Mata'm, cabron! Que guapo, loco, que guapo. Ui, Dios, me arriba a tocar. Si me hubiera, si me hubiera pegado el balde, me haces tú. Está muy guapo, Está muy guapo. ¿Vas a pagarte tú? Yo busqué mi... Y yo, ¿no? Va, sí, sí. Así me parece, ya chapem. Va, va, ¿qué tiro? Va, que ya tú también, ¿eh? Ah, bueno, tú estás bueno. Tío, ojalá po si posaran el Mario Kart estaría de apoyo. Pero Mario Kart pero personalizado, o sea, cada deu té unes habilitats úniques, saps? Per exemple, jo, per exemple, la meva ulti seria com el coet del Mario Kart, és el que vull dir, per exemple. Sí. Després estaria, pues el 2 és un stun en àrea, jo què sé, coses així no estaria bé. Vale, tens hasta el 8, Lluís? Per amagar-te i m'atro hasta l'11 per trobar-te. O 10 i mig. Ja que són 2, 10 i mig. O 10, 2 minuts. Va, pues. Però, tenim que comprar... Ah, tinc que comprar jo. Ah, però no tardes, xe. Sí, sabia que estaries així, però te lo juro. És que el conec, com el conec? No! Mira-ho! No, jo mireu, jo mireu. No! Si saps per què estaries ahir, loco? Ja ho veus? Perquè jo antes, loco, havia pensat un pal dins, loco. Era massa cantaor. I dic, loco, el Lluís és ahir, quan has dit... Pues tu rius, però jo juro que t'he arribat. Si va, estàs mirant la meva càmera, no? No pots. Si... Mira, va... Mira, vaig al teu bufó. Ja. La llueve jo. Joder, puta fe. Logo, no eres conscient de la traja que era set. S'havia triat un puta porro. Pues tinc més guardats, loco. Tinc més guardats. Mira, aquí, logo. Era una morriga, no? No. És que no s'ho imagineu. Com perdre, logo. Pel dia que pille, voleu. Ja, vine, ja ho veus, ja ho veus. Mira, fora't on estàs. Jo, així no, així no, vale? Vale, des d'on estic ara, a tu no et veig. És veritat, no es veu. Saps? I així no? Així on estic ara tampoc, però així i així. I perquè se m'ha corrit a somar més, si no, no veig. És boníssima, saps? Que en tires quina merda. Pues tu imagina't que un rata per allà que tens més minut, a lo millor, ojo, eh. En un... Uf. En rata o en... O en algú que és invisible, saps? Molt bé, jo xaparé, eh, xiquillos. Pues sí. Demà més. Hola. Buah! Això és boníssim. Això és boníssim. No, però sí, per conforme isquen, és que... I més així. A veure... Si es veu.
Ja, és que jo el Gonzalo sí que el veig perquè és del meu equip. Ja, però és que si ells per ahir estàs mort, saps? És jugar-te-la al 50%. És jugar-te-la... I si tens bé, doncs guanyes. I els putos minions de merda, deixeu-me estar, no? Però els partits és igual. Logo, Sergi. No, però els dos sí, che. Però què estem fent? Què fem? Es juga a ser a 50-50, pues. Sí. Logo, te vaig a veure esto. Te vaig a veure esto, pues, tot així. I si ells el matem. I si ells el matem. El dintre pegant. No, no, Gonzalo, Gonzalo! Tires blinyer que has decidit. Buah! Que li jugué! Vale, sí, loco! Loco, és boníssima, és boníssim. No ho digues, no ho digues. Buah! És que a mi... Si jo vos digués totes les coses que jo tinc pensades, mare. Buah, loco, és que és increïble. Si no ho veuen, però així no ho he guanyat. És que he guanyat, no t'ho sap bé. Vull dir, has guanyat. Tot per cent. Mira allà, ui! Mira allà, ui! Se m'ha quedat mosquite, se m'ha quedat mosquite. Tot bé, cara, no ho sé. I ja, però on estàs? Pues... gelat. Frio, frio. A les portes, pues calent. Keep an eye out, eh? Tu, logo, és que és boníssima, logo. És que és boníssima, logo. Logo, és que no el veuen. Si no veuen, espera, espera. Your right tower is under attack. L'altre de tu se'n vente. Ara ja no. Ara sí. Jo fan igual, fan igual. Igual, que a mi no me queden. A mi tampoc. I l'he posat a la cara. No, t'has vaquejat ara, algo. Entra, entra. Què? Però què estem fent ara? Blink. Que risa, che. Oh, Blink. Va provar fent en Blink. Jo se m'ha ocorrit una cosa, vale? No sé si està parxejat això. Si no està parxejat, primo... En Baui, tu antes, així per exemple, sí. Podria activar la ulti, primo, i deixar a la penya dalt, loco. Què dius? Dalt la paret, loco. En totes parets es podria fer, loco, te ho jure. Veu que ho provem. Però clar, no es pot, ara que ho penses, no és una fumar. Perquè tenen que ser diferents equips. Ai. Loco, i així què? Així no vinc ni de colla. Lluís, tu si vols veus? Però, ixen minions, tu, ixen minions. Ja, és veritat, però si ixen minions faràs... Joder, si poc, però... Què fas així? Tu no pots perquè seguixes, eh? He quedat exagerat, tio. Vale, bueno, ja, Lluís, pot ahir. Pot en base. Pot en base i digues si és de base i si va així, per aquesta mala dringa. No té així mal minimapa? Jo no, doncs primo, fem vostres boníssim. Si venen minions, està que no sigui.
para que pase. ¡Yeah, tío! Cap, ja el puesto. Este puesto em pareix molt bo, eh? I ni de colla, se li ocorreix a la pella mirar així, no me jodas. Tío, els minions segueixen seguint-me, loco, deixeu-me estar. Clar, yeah. Loco, jo trobo que aquest és molt bo. Llavors, se li unirem al Silvestre i al Silvestre otra vez, però. El Corma. El Corma sempre diu, però... Sí, bona, bona. Jo em vaig dir, ja. Au. Yeah.